Un any més, i com cada 8 de març, commemoram el Dia Internacional de les Dones, perquè malauradament a la nostra societat encara s'hi arrelen estructures i situacions que dificulten el ple desenvolupament de les dones, la desigualtat salarial, la menor presència en espais de poder, la segregació ocupacional, la manca de corresponsabilitat en les tasques de la cura i de la llar, a la violència masclista. Són evidències que hem de seguir treballant i sumant esforços per fer efectiva la igualtat de gènere. Queda un llarg camí per recórrer per erradicar definitivament qualsevol discriminació i aconseguir la plena participació de les dones en condicions d'igualtat en tot el àmbit de la societat. No podem deixar de treballar. Existeix encara el perill de retrocedir en els drets que tant ens ha costat d'assolir. El paper que tradicionalment tenien els homes i les dones en la societat ha canviat. La participació més elevada de les dones en el món laboral i el seu accés al món educatiu, a la formació, a la cultura i cada vegada més al món de la presa de decisions està generant canvis socials favorables per avançar en el camí de la igualtat plena entre dones i homes. I aquests canvis no serien possibles sense l'aportació fonamental dels moviments feministes i l'esforç de tantes dones que des de l'anonimat han treballat durant anys pels seus drets fonamentals. No obstant això, les desigualtats es mantenen. La concepció patriarcal de les relacions humanes encara continua vigent i en moltes persones. I l'androcentrisme és encara patent en molts aspectes de la vida social i política. Això ens obliga a pensar en l'implicació de tota la societat, homes i dones, per tal de fer-nos partícipis i protagonistes del trencament d'estereotips necessaris per arribar a un canvi d'actitud de la societat, un canvi de mentalitat col·lectiva imprescindible per avançar plegats en aquest gran repte. També és moment de recordar les grans fites en la consecució dels drets civils, polítics i socials de les dones. Moments clau com ara l'adquisició del dret de vot, important abans del qual s'han complit 80 anys. El dret d'accés a l'educació superior, el dret a la lliure disposició dels propis béns, l'aprovació d'instruments legals més recents com ara la llei orgànica del 2007 per a l'igualtat efectiva entre homes i dones o la llei del 2004 de mesures de protecció integral contra la violència de gènere. I destacar a les Illes Balears, la llei de l'1/11/2016 d'igualtat entre homes i dones amb la finalitat de fer efectiu el dret a la igualtat real i efectiva entre els homes i les dones, mitjançant mesures i dispositius adreçats a promoure i garantir la igualtat d'oportunitats i la no discriminació per raó de sexe, en qualsevol dels àmbits, etapes i circumstàncies de la vida. Per tot plegat, hem de recordar que garantir la igualtat d'oportunitats per a totes les dones i també per als col·lectius LGTBI és avançar cap a una societat més democràtica, és afavorir el benestar i el desenvolupament humà, és promoure un nou model social que situï les persones en el centre de les estratègies i les actuacions. I aquesta ha de ser una de les finalitats del compromís global de les administracions locals i de les organitzacions que defensen i reivindiquen el reconeixement de les dones com a ciutadanes de ple dret. Aquest és el gran repte que tenim al davant i hem d'assolir amb la col·laboració i complicitat de totes les institucions, de tots els agents socials i de totes les dones i tots els homes del nostre poble, perquè només així podrem fer-ho realitat. Estoy muy contenta de haber participado en este evento tan significativo para las mujeres y no, espero que todos los años se haga y que cada vez más gente venga a apoyarnos porque es que vale la pena. Feia temps que pensàvem que havien de fer alguna activitat comunitària, és a dir, sortint al carrer,
fer una activitat dirigida a tot el poble i no només a la gent que solen fer feina habitualment a serveis socials, sinó dirigit a tots. I vàrem pensar que tal vegada el dia 8 de març seria un dia ideal per fer-ho. Vàrem organitzar aquesta primera marxa per la igualtat amb el lema d'avançant per la igualtat. Creiem que fem coses, crec que estem aconseguint millores, aconseguint petites cosetes de la igualtat per la dona, però creiem que encara hem de millorar molt més. No m'esperava que participés tanta gent, estic molt contenta de que la gent realment hi cregui en la igualtat, hi cregui en la dona, hi cregui en un canvi, i que se mobilitzi i que hi hagi hagut, bueno, aquesta acció i aquest moviment. La verdad que estamos muy contentos por el éxito, porque la gente de Son Cervera ha colaborado. Detrás hay un grupo de gente, de regidores, de regidurías, que han apoyado toda esta causa, pero lo más sorprendente ha sido el éxito de la primera marcha. Una acció, tenen prop de 260 persones. Molt bé, vull donar les gràcies al Servei Social, a la regidoria i a la regidora de Serveis Socials, perquè ha estat una caminada molt lúdica, molt tranquil·la, moltes dones de Son Cervera.